El concert era l'activitat final de la celebració que l'Escola de Música d'Olot ha dut a terme aquests dies per Nadal. Abans els més petits havien fet cagar el tió més musical amb un concert davant els pares. El concert de Nadal ja tradicional de l'Escola de Música d'Olot, en el qual van participar més de 200 artistes, va tenir lloc al Teatre Principal d'Olot. Feia 5 anys que es feia a l'Església de Sant Esteve. Aquest any això no ha sigut possible perquè les noves normes d'aforament de l'Església no ens hi permetien cabre-hi tots, i al quedar el lloc més reduït vam dir ho farem al teatre, que per nosaltres és molt més còmode i també acústicament és un espai molt millor que l'Església de Sant Esteve. El concert va ajuntar els alumnes d'iniciació a partir de 6 anys amb els alumnes més avançats. A partir dels alumnes d'iniciació, a partir de 6 anys, tindrem gairebé 200 alumnes tocant i cantant aquí al teatre, i ho faran en diferents formacions, tant siguin corals com conjunts instrumentals, de vent, de corda, de guitarres, la big band. Els ministres de l'Escola de Música van amenitzar l'espera dels familiars actuant a la plaça del teatre.